Bon dia. L'objecte de la present sessió és procedir a la constitució del nou Ajuntament d'aquest municipi a la vista de resultats que es van produir en les eleccions del passat dia 28 de maig de 2023. El procediment de constitució de l'Ajuntament, de conformitat amb allò que s'ha disposat per la legislació electoral vigent, implica la realització de les operacions següents. 1. Constitució de la mesa d'edat, formada per regidors electes de major i menor edat. 2. Acreditació de regidors electes davant de la mesa d'edat per mitjà de la comprovació de la credencial expedida per la Junta Electoral de Zona i el DNI. 3. Jurament o promesa del càrrec de regidors. 4. Elecció d'alcalde o alcaldessa. Tot seguit, es procedeix a formar la mesa d'edat, per a la qual cosa es convida el fet que ocupen els seus seients Juan Antonio Gracia Marí i Maria Moratal Monzó, assumir la presidència el primer d'ells. Per favor. Gràcies. Bon dia. Es declara oberta la sessió per la constitució de l'Ajuntament de la Font d'en Carròs. Té la paraula el senyor secretari per anar cridant de forma individualitzada a cada regidor electe per ordre que figura en l'acte de proclamació remesa per la Junta Electoral de Zona, a l'efecte d'acreditar la seva personalitat mitjançant la presentació del document nacional d'identitat o document identificatiu. Pablo Puig de Sena. Cecilia Escrivà. Juan José Benavent Escrivà. Francisca Rosselló Gregori. Emili Josep Marcet Mengual. Álvar Acil Fuster. Iván Agut Moratal. Joan Agut Fuster. Rosa María Martínez Alabau. Hi ha quòrum suficient per a la celebració de la sessió. Una vegada comprovades les credencials de tots els regidors electes, si hi ha algun regidor a qui afecte alguna de les causes d'incompatibilitat previstes per la normativa vigent, que ho manifeste en aquest moment. No havent-hi cap regidor afectat per causa d'incompatibilitat, es procedirà a la formulació del jurament o promesa d'acatament de la Constitució legalment exigit, per la qual cosa es convida a tots els regidors a posar-se de peu i efectuar ací davant la lectura de la fórmula legal de jurament o promesa. Pablo Puig de Sena. Jo? Ara sí. Jo, Pablo Puig de Sena, promet... No, això és per després. No, això és per després. Anem bé. Jo, Pablo Puig de Sena, promet, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de la Font d'en Carròs,
amb lleialtat al rei i respectar i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana. Cecilia Escrivá Escrivá. Jo, Cecília Escrivá Escrivá, promet per la meva consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidora de l'Ajuntament de la Font d'en Carròs, amb lleialtat al cap d'Estat i respectar i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana. Juan José Benavent Escrivá. Jo, Juan José Benavent Escrivà, promet per la meva consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de la Font d'en Carròs amb lleialtat al cap de l'Estat i respectar i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana. Francisca Rosselló Gregori. Jo, Francisca Rosselló Gregori, promet per la meva consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidora de l'Ajuntament de la Font d'en Carròs amb lleialtat al cap d'Estat i respectar i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana. Emili Josep Marcet Mengual. Jo, Emili Josep Marcet Mengual, promet per la meva consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de la Font d'en Carròs, amb lleialtat al cap d'Estat i respectar i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia del País Valencià. Álvar Acil Fuster. Jo, Álvaro Acil Fuster, promet per la meva consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidora de l'Ajuntament de la Font d'en Carròs, amb lleialtat al cap d'Estat i respectar i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana. Iván Agut Moratal. Jo, Iván Agut Moratal, promet per la meva consciència i honor complir fidelment a les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de la Font d'en Carròs amb lleialtat al cap de l'Estat i respectar i fer respectar la Constitució i Estatut d'Autonomia del País Valencià. María Moratal Monzó. Jo, Maria Moratal Monzó, promet per la meva consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidora de l'Ajuntament de la Font d'en Carròs, amb lleialtat al cap de l'Estat i respectar i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia del País Valencià. Joan Agut Fuster. Jo, Joan Agut Fuster, promet per la meva consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de la Font d'en Carròs, amb lleialtat al cap de l'Estat i respectar i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia del País Valencià. Juan Antonio Gracia Marí. Juan Antonio Gracia Marí, jure i promet per la meva consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de la Font d'en Carròs, amb lleialtat al rei i respectar i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana. Rosa María Martínez Alabau. Jo, Rosa María Martínez Alabau, jure i promet per la meva consciència i honor complir fidelment les obligacions de càrrec de regidora de l'Ajuntament de la Font d'en Carròs, amb lleialtat al rei i respectar i fer respectar la Constitució
i l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana. Queda constituït l'Ajuntament de la Font d'en Carròs. A continuació es procedirà a l'elecció de l'alcalde o alcaldessa, per la qual cosa el senyor secretari té la paraula per explicar el procediment d'elecció. El procediment d'elecció de l'alcalde o alcaldessa és el previst per l'article 196 de la Ley Orgánica 5/1985 de 19 de junio del régimen electoral general, que literalmente diu: en la misma sesión de constitución de la corporación se procede a la elección de alcalde de acuerdo con el siguiente procedimiento. Pueden ser candidatos todos los concejales que encabecen sus correspondientes listas. Si alguno de ellos obtiene la mayoría absoluta de los votos de los concejales, es proclamado electo. Si ninguno de ellos obtiene dicha mayoría, es proclamado alcalde el concejal que encabece la lista que haya obtenido mayor número de votos populares en el correspondiente municipio. De conformitat amb l'acordat, la votació d'alcalde s'efectuarà pel sistema de votació secreta mitjançant papereta que cada membre de la corporació anirà dipositant en l'urna. D'acord amb l'acte de proclamació de la Junta Electoral de Zona, els noms i cognoms de regidors que encapçalen les corresponents llistes electorals amb el número de vots són els següents. Senyor Pablo Puig Desena, Partido Socialista Obrero Español, 1.546 vots. Senyor Juan Antonio Gracia Marí, Partido Popular, 411 vots. Quins regidors que encapçalen les seues corresponents llistes presenten candidatura? Queden proclamades les candidatures següents. Senyor Pablo Puig Desena, Partit Socialista. Senyor Juan Antonio Gracia Marí, Partit Popular. A continuació, es celebra la votació. Els regidors seran anomenats per ordre alfabètic de cognoms. Els membres de la mesa d'edat voten els últims. Primer el de menor edat i després el de major edat. Teniu? Esteu preparats? Ivan Agut Moratal. Joan Agut Fuster. Álvaro Acil Fuster. Juan José Benavente Escrivá. Cecilia Escrivá. Emili Josep Marcel Mengual. Rosa María Martínez Alabau. Pablo Puig Desena. Francisca Rosselló Gregori. María Moratal Monzón. Y Juan Antonio Gracia Marí. Fem l'escrutini. Juan Antonio Gracia Marí. Pablo Puig Desena.
Juan Antonio Gracia Marí. Pablo Puig de Sena. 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 Realitzat l'escrutini, el resultat és el següent. Vots a favor de Pablo Puig de Sena, 9. Vots a favor de Juan Antonio Gracia Marí, 2. El número de vots vàlids és 11 i Pablo Puig de Sena obté un número de vots de 9, que constitueix la majoria absoluta. Queda proclamat alcalde de l'Ajuntament de la Font d'en Carròs el regidor senyor Pablo Puig de Sena, del grup Partit Socialista Espanyol. Pregue es dirigisca a la taula. Accepta vostè el càrrec d'alcalde de l'Ajuntament de la Font d'en Carròs? Sí, accepte. Procedisca a la formulació del jurament o promesa. Jo, Pablo Puig de Sena, promet, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec d'alcalde de l'Ajuntament de la Font d'en Carròs amb lleialtat al rei i respectar i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana. Pot ocupar vostè la presidència. Que en lleva el mort de damunt. Gràcies. Sí. Ara dono la paraula. Sí. Bueno, comencem, pues, donem la paraula, regidor, alguna regidora que vulgui dir alguna cosa. Bon dia. Espera un segon. Veges el... Baixa-lo. No, baixant això no. Sí. Si no es parla fort. Bueno, bon dia a tots. Antes que res, moltes gràcies per la vostra assistència. Primer que res, donar les gràcies als 411 votants del poble de la Font d'en Carròs que van confiar en mi i en el projecte del Partit Popular. No ens considerem de que uns vagin guanyat i els altres vagin perdut. Considerem que som una altra alternativa, que el poble de la Font ha sigut la que ha decidit que vol continuar en el mateix projecte que hi havia. Al mateix temps, donem l'enhorabona a Pablo Puig per la seva nova elecció d'alcalde de la Font en el seu grup, el PSOE. Li dono personalment, li la vaig donar el dia de les eleccions i la torno a donar avui, enhorabona. I simplement dir que els votants del PP, encara que simplement siguem 2 regidors contra 9, que la diferència és molta, però que estarem així en l'Ajuntament de la Font lluitant per aquests 411 votants que han cregut en nosaltres i també
lluitant i espera per els part dels 1.500 i pico vots que té del PSOE que es comencen a estar disgustats o, com vulguem dir-ho, enganyats o no contents en el projecte del PSOE. Estem a la vostra disposició durant 4 anys. Res més. Bon dia a totes i a tots. Silenci, per favor. Per favor, silenci. Anem a concloure ja l'acte de composició de la nova corporació municipal per a aquesta legislatura 2023-2027. Bon dia a totes i a tots. I en primer lloc vull donar l'enhorabona al poble de la Font per eixir a participar el passat 28 de maig de la Festa de la Democràcia, lliurement anar a elegir a les persones que representarem durant els propers 4 anys al nostre poble. També vull agrair a totes les regidores i regidors, alcaldes i alcaldessa que durant legislatures anteriors han estat treballant per millorar la vida de les nostres veïnes i veïns, sempre treballant pel benestar del nostre poble i, com no, a les 11 persones que avui hem pres possessió com a regidores i regidors. Per a mi és un honor el poder continuar gestionant el nostre poble durant els propers 4 anys. Tenim un programa de govern que ens farà de guia, amb objectius claríssims com aconseguir que la conselleria construïsca el tant necessari centre de dia, la construcció del nou edifici per a l'alumnat d'ESO o l'ampliació del cementeri, entre altres. Continuarem treballant amb les 3 T, treball, treball i més treball, per a que tot pugui ser una realitat. Els límits els ens posem cadascú i amb respecte i educació que ens han acompanyat cada dia, de segur que seguirem creixent per una societat millor. Moltes gràcies i bon dia. S'alça la sessió, ara sí.